Maeta Molango va arribar a Marbella just a temps per veure el darrer partit de pretemporada del Mallorca a terres malaguenyes. A més del conseller delegat del club, Alejandro Campano també va voler presenciar el Mallorca-Getafe. El jugador mallorquinista és el representant, entre d'altres, d'Antonio Raillo, que encara no ha renovat el seu contracte amb l'equip vermell. Ja dins el camp, Molango va abraçar efusivament Dani Pendín, tot després que el segon entrenador va demanar reforços amb experiència a la primera divisió espanyola. Alguns aficionats del Mallorca varen voler veure l'enfrontament entre el conjunt de Vicente Moreno i el Getafe, on torna a jugar Merveille Endoguit, després d'un pas breu pel conjunt vermell. I amb la sortida de l'11, una bona notícia. Bava tornava a jugar després de fer-se mal al genoll esquerre davant el Màlaga i d'entrenar-se els darrers dies al marge del grup. El Getafe va arribar amb facilitat els primers minuts, cosa que no va agradar a Vicente Moreno. El Mallorca, però, es va començar a sentir més còmode, tot i que no acabava de crear accions clares de perill. Aquí, el xut d'Aleix Febas se'n va massa alt. El català va deixar aquest detall abans de cercar la porteria. Moreno continuava ben actiu, ja el sentiu, animant i corregint els seus jugadors. Estamos trabajando, estamos siguiendo y haciendo lo que nos pide el míster y creo que nosotros, como nosotros, también todo el marroquinismo está esperando mucho este primer partido, esta temporada y con muchísima ilusión y con muchísimas ganas de hacer las cosas bien. Al minut 30 arriba la pausa per refrescar-se i Moreno aprofita per continuar donant indicacions. Àlex Alegria, un dels jugadors més actius, l'escoltava amb molta atenció. Just després de la pausa, el Getafe va fer una de les jugades més destacades del partit. Bona combinació de l'equip madrileny que acaba culminant Ángel Rodríguez. L'àrbitre, però, anul·la el gol per fora de joc. Precisament el davanter centre del Getafe és un dels jugadors que interessa el Mallorca, juntament amb l'extrem esquerre Lazo. Mentrestant, Maeta Molango i el director esportiu del Mallorca, Javi Recio, no perdien detall del partit. Després del pas pels vestidors, Vicente Moreno va moure la banqueta i va donar entrada a Marc Pedraza, que no havia jugat cap partit a Màlaga per molèsties musculars. Si parlant d'ocasió de gol, la segona part no va tenir gaire història. El partit, però, es va embrutar als minuts finals quan es van enganxar Antonio Raillo i Damián Suárez. Tot d'una, tothom va voler impedir que la discussió anés a més. També Vicente Moreno. Finalment, l'àrbitre va expulsar els dos jugadors. Es un amistoso, pero aquí puedes ver la mentalidad nuestra, no es un amistoso, es un partido, hay que prepararlo, hay que dar siempre todo y esto lo vamos a hacer siempre, toda la temporada, darlo todo, dar la guerra a cada un rival.